parades tancades, goteres a la teulada i poca gent pels passadissos. Aquesta és la trista imatge que dona, ara per ara, el Mercat Municipal de Cardedeu. La inactivitat del mercat ha fet que a poc hagin tancat la majoria de les parades que hi havia. Ara només en queden 7. És per això que l'Ajuntament ha decidit posar-hi remei. Com es veu, el mercat necessita una reforma petita, però és imprescindible, perquè un dels grans problemes és la teulada, té moltes deficiències, hi ha goteres, es té que arreglar les llums de dintre, es té que posar la calefacció que no hi era, i es té que fer l'entrada del mercat, que l'accessibilitat no està de normes, donar-li una mica una rentada, una imatge una mica més nova, no? Més moderna. Durant 10 anys, la gestió del mercat ha anat a càrrec d'un concessionari que alhora era propietari d'una de les parades. Es creia que era un model que donaria resposta directa a les necessitats dels paradistes, però amb el temps el consistori creu que no ha estat així. Molts mercats, perquè hem anat mercats a veure la gestió, com anaven, quins problemes havien trobat, i amb els anys s'ha vist que la gestió indirecta no funciona, no ha donat resultat, i per tant, i aquí s'ha vist i s'ha comprovat, i per tant, les gestions que funcionen són la directa o la mixta, o entre paradistes d'Ajuntament o Ajuntament sol. No? D'altra banda, s'engegarà un programa per incentivar l'ocupació de les parades que estan desocupades, un viver per a emprenedors locals que podran llogar les parades a un preu assequible. D'aquesta manera ajudes a l'emprenedor, l'emprenedor pot crear un lloc de treball amb una persona que necessita i de manera vas i de pas omples el mercat i rehabilites el mercat i tota la zona del comerç. No? Les obres de rehabilitació començaran a principis d'any i es calcula que entre l'abril i el maig el mercat municipal començarà a veure, amb un altre aspecte, la llum al final del túnel.